És 5 de novembre, ha arribat el dia. Avui se'n van de viatge a Istanbul. Surten a migdia de Casablanca. 24 homes i un objectiu comú. Perquè han d'anar-se'n fins a Turquia i jugar-se la pell creuant Europa. Si poden comprar-se uns bitllets d'avió i provocar un aterratge a territori espanyol. De Casablanca a Istanbul, parada a Palma amb Brooklyn Airlines. Jo vull volar amb Brooklyn Airlines. Propera parada, aeroport de Palma. Dalt de l'avió, sobre Alacant, un coma hipoglucèmic canvia el destí. Una emergència sanitària, aturen el vol a l'aeroport de Palma. La tripulació intenta mantenir la calma. Una ambulància evacua el malalt. Aeroport tancat, caos i confusió. Grupal en renou a dins l'avió. Entre empentes i sacsejades acovardeixen el personal. Sembrant el terror, surten a la pista i truquen la furgoneta que els està esperant.